cos és el meu, jo trio qui el pot tocar. No és seu, no és teu ni de cap altra persona, només puc decidir jo, per tant, qui la carona. I és per això que avui t'explico que en el tema del contacte millor ens ho prenem en tacte i així no caldrà fer el mico. Tanca el pico que et replico, avui s'ha acabat fer el mascle, avui toca fer un nou pas clar. Tu comunico.